La processionària no afecta només els humans, sinó també els cans. Per això és important tenir en compte les recomanacions d'un expert i conèixer el cicle de la cuca. El moment crucial és final d'hivern. Final d'hivern a Mallorca, ja. I mos pot durar un temps, pues, jo que sé, pues, d'un mes i mig, dos mesos, segons any. I ara hem començat a tenir els primers casos ja. Gran part de Mallorca, pues, tenim aquest risc de que qualsevol moment mos podem trobar la cuca pel mig. No? Inclús la cuca se mou i pot entrar dins la cuina nostra. Primer no s'han de posar nerviosos, però sí que s'han d'actuar ràpid. Pentures sí que comencen a d'urgències, sobretot segons els símptomes que tinc. La cuca d'espí té aquesta particularitat que desprèn aquest pèls urticants. Clar, què passa? Aquest pèl urticant pues, dependeix molt de l'animal, d'allà on li arriba el pèl i la quantitat de pèl. Qualque animal pot tenir una reacció anafilàctica, i això és greu. Has de córrer. Has de córrer entre cometes, has de córrer. Si començaria a inflar el cap, comença a sortir faves per totes les coses, llavors això és greu i es menescal d'actuar ràpidament amb inducció endovenosa i tot això. Una vegada que l'animal ha estat picat per l'epidòpter, és molt important actuar ràpid perquè les reaccions patològiques poden arribar a ser greus. Quan no hi ha reacció anafilàctica, sempre hi ha, en més o manco grau, una dermatitis, per exemple, o sigui, una reacció local. Desplosiva entre un ca que tenia tota la panxa vermella, perquè era un ca petit, anava a prop de terra i va tenir contacte amb això. És més greu quan aquesta reacció urticari li peguen els ulls. Els ulls, clar, te fan una conjuntivitis que ja te pot desencadrar una úlcera còrnea, i el que jo personalment he vist més greu és que el ca mossega les cuques i te produeix la reacció urticària, la reacció tòxica, diguéssim, a damunt la llengua. Hi ha cas que han perdut la llengua, o mig llengua, o mossí de llengua. Allò que es recomana per evitar aquest tipus d'urticàries en el cans és dur-los fermats si es passeja l'animal per dins pinars i vigilar que no s'acostin a cuques que hi hagi al terra.